Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Doncs continuo avançant en pas de seguir cap a la tardor i per anar preparant-nos. Aquesta setmana novament ha estat prou entretinguda i en alguns moments semblava que ja estàvem a la tardor. Doncs hem tingut temperatures contingudes, arribant als 29 de màxima, però en molts dies al voltant dels 27-28. Una tardor càlida, això sí. I les mínimes han oscil·lat entre els 16 i els 17 graus. Hem tingut algun episodi de precipitació, però en tempestes de distribució molt irregular. I per aquesta setmana el cel estarà encara dominat per aquesta variabilitat i tindrem intervals de núvols prims que poden ser més importants el diumenge. Divendres i dissabte tindríem més clarianes. La pluja no ens hauria de preocupar, però no descartem algun ruixat, especialment a les zones més cap a l'interior, on podrien ser més intenses, no tant a la costa. Dissabte doncs, tindrem un dia prou tranquil com el divendres i també tindrem força més estones de sol. Les temperatures seran contingudes, esperem uns 27 graus de màxima i uns 16 de mínima. Diumenge creixerien més núvols, no tindríem tant de sol clar, baixarien un grau les temperatures i poden aparèixer algunes ruixades a la tarda. La mar estarà prou en calma, amb onades no superiors al mig metre a prop de la costa i la temperatura de l'aigua sembla que comença a baixar més clarament, estarà al voltant dels 24-25 graus. El vent, que aquesta setmana bufarà de nord-est, tindrem un mestral suau que no acabarà de refrescar del tot l'ambient. I durant la setmana vinent les temperatures es mantindran estables al voltant dels valors del cap de setmana, màximes de 27-29 graus, mínimes encara xafogoses al voltant dels 17-18 graus i no esperem pluges importants. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de Lluís Amat amb la sortida del sol a la Mar Menuda. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana. Salut! A Fibertossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fibertossa. La fibra tossenca ja és aquí.